Hola petits agricultors, benvinguts a un nou vídeo. I comencem aquest nou vídeo. Al vídeo passat el vam deixar que que vam segar aquell camp i fem una miqueta de presentació. I el vídeo d'ara, d'avui, el que anem a fer és estripar tant aquell camp com aquest camp. I la idea és el tercer vídeo de la sèrie serà plantar els tres camps. Un cop que haguem plantat ja anirem veient a veure què fem. Així que, vinga, comencem. I a veure si podem fer línies rectes, que com ja veu veure l'altre dia, té pinta que les línies rectes no són el meu fort. Així que ens... un poquet més... Així que... Vale, el que fem ara és això, estripar, preparar per... Bàsicament el que estem fent és això, llaurar aquest camp per després plantar. I la idea meva és estripar tant aquest com aquell camp, els dos camps, perquè després fa falta la plantadora en els dos camps, en els tres camps, i així ens plantem tots els camps a la vegada i així avancem més, no? Anar-ho fent tot recte. Què plantarem? La veritat és que encara no ho tinc molt clar, però ja veurem a veure què és el que més a compte ens surt plantar. Vale. I petits agricultors, la veritat és que crec que almenys aquests tres vídeos els gravaré tots molt seguits, molt a la vegada. Així és que si m'heu comentat o m'heu vist alguna cosa encara no ho veureu un cop pugi, un cop... Segurament el quart vídeo jo aquest ja l'hauré pujat i ja us podré ja veure què opineu, però de mentre no. És que se'm fa raro això de gravar amb càmera perquè no estic realment acostumat, però ens acostumarem al final, petits agricultors. I molt bé, dit això, així que seguim estripant. I no sé, petits agricultors, he estat... Vosaltres us ha passat una setmana des de que heu fet, des de que heu vist un vídeo, però a mi realment m'ha passat res, 5 minuts, 10 minuts des de que he gravat un vídeo i m'he començat a gravar l'altre vídeo. L'únic que m'he estat mirant, l'únic que sé que sí ha sigut, òbviament ha sigut canviar de tractor que heu vist, que he acabat el vídeo sobre la cosecha... No, hem acabat el vídeo explorant i ara hem començat aquest vídeo sobre aquest tractor, així que sí que he fet una miqueta més, però res, això. I la veritat és que he estat pensant i segurament al gener em tiraré algun rato a fer algun directe, a veure... Segurament serem 5, però 5 que serem ens ho passarem bé. I això ho segueixo dient, això de que m'agradaria mirar el tema del competitiu, un rotllo d'aquests, a veure si podem fer alguna cosa així que estigui un poc xulo. La veritat és que ho miro i m'estic sorprenent molt que estic fent línies rectes, ara així ens vaig un poc en diagonal, però, cony, em sorprèn que estic fent línies el més recte possible. Ara veureu com parlo i dintre de poc em trobaré fotre aquí una clapa, però... Que en aquell sí que ho vaig flipar, però en aquest són línies el més rectes possibles. Vale. I aquí, amb aquest tractor, el qual és un John Deere, una marca molt bona. John Deere, si mires això, em podries patrocinar, no? Doncs dit això, petits agricultors, seguim. I això. També anireu veient que aquí, a part del contingut que faig a TikTok, que no s'anirà, aniré pujant això i aprofitaré aquests extractes de vídeo, coses del Farming Simulator, per quan no tingui contingut que pujar a TikTok, pujaré això principalment. És la meva principal idea, però com sempre, tot sobre la marxa, molt la marxa. Vale, i vinga, seguim. Ara ja comencem a fer coses rares. Ah, no, mira. Anem rectes. Doncs molt bé, petits agricultors. La veritat és que a mi ja m'agradaria, òbviament, fer aquests vídeos... Mira, una clapa. A veure, espera. La veritat és que, petits agricultors, a mi ja m'agradaria poder fer aquests vídeos... Òbviament, jo... A la vida real, a casa, amb tractors, però de moment no tenim... Camps tenim, però el que no tenim és tractors. Si algú em vol donar el seu tractor per fer això, no us diré que no, Però no. Tot i que molaria molt en el futur acabar fent coses d'aquestes, però de moment això, crear contingut, i ara ho pensava de
que crec que ja us ho vaig dir al vídeo anterior, vaig mencionar alguna cosa, que aquest canal no sé ben bé si és un canal de jocs, és un canal d'agricultura, jo crec que al final és un canal de burot i el que em ve de gust ho penjaré i ho faré, que crec que això és lo important, crear el contingut. I a més ho estem mirant i he buscat i no aconsegueixo mirar una altra, no, al final no he fet capa. Mireu, no he aconseguit trobar ningú que faci això en català, o sigui, que faci tema simulator, sí, he vist algú que juga al Track Simulator, hi ha un xic que ara no em surt el nom però que algun cop em surt a TikTok que juga a jocs de cotxes i fa coses d'aquestes, però jugant a Farming Simulator com a tal només no m'ha sortit ningú, o sigui, jo tampoc sóc un canal exclusiu de Farming Simulator en català, només faltaria, però que jugui a Farming Simulator la veritat és que no m'ha sortit ningú. Si coneixeu algú que ho faci, fiqueu-m'ho als comentaris que m'agradarà almenys parlar amb almenys mirar el contingut d'aquesta persona i si es pot fer una col·laboració no us diré que no, saps? Tot s'agraeix. Vale, estic deixant aquesta la línia final i ara faré... Ho he fet tot, però em quedarà una clapa, a veure, em queda la clapa. Hòstia, vale. Fem això. I ara sembrar, estava pensant, no sé què sembrar, jo crec que sembraré... No sé, ara ho miraré. Crec que mirarem això és mirar el que més preu hi ha i sembrar, que crec que és trigo o colza o una cosa d'aquestes, i també que les nostres màquines ho puguin fer, principalment, i després... Vale, ja està. Vinga, ara ens anem aquí. Que aquest camp m'hagués agradat haver comprat una embaladora, però crec que no compraré una embaladora per només això, saps? O sigui, alquilar embaladora, que crec que és petit, o sigui, si faig tots els camps, quan faci tots els camps, el més segur és que sí m'acabi comprant l'embaladora, perquè sí, trobo que sí que tindrà més sentit, però ara no. El que no sé, això sí que no ho sé perquè sí que es borra, no? Vale. El que no sé, el que ara m'estava preguntant jo mateix és... Ah, vale, sí. M'estava preguntant si a la muntanya aquesta de trigo que he fet, si es borra. Que té pinta que sí. Vale. Doncs això, a vegades em concentro perquè encara no tinc pràctica de comentar mentre que ho jugo, però crec que més endavant agafarem la pràctica i això. La veritat és que aquest joc, no sé, em sembla interessant, però això que us deia, hi ha un altre joc que és el del 25, aquest en cas és el 22, i el més segur perquè Farming Simulator més o menys ara està tirant un joc nou cada 2 anys, el més segur és que el 2026 presentar... El més segur és que normalment no fan això, el maig, juny del 2000 de l'any... Ells treuen el joc el 2025, doncs el maig, juny de l'any següent treuen el tràiler del següent, però això vol dir que el més segur és que el 2026, maig, juny, trauran el tràiler del Farming Simulator 2027. Sí, perquè al final aquest joc el treuen cada 2 anys perquè té un èxit, crec que és un dels jocs de simulació com més venguts i que més gent juga i és xulo. L'única social que jo penso que aquest joc té poc explotat és el tema online, perquè pots fer servidors però són servidors limitats a 16 persones, vol dir que tu no pots fer un servidor que tingui més de 16 persones i crec que això està limitat. Si es aconseguís fer uns servidors d'aquests massius de almenys que fossin 50, 100 persones, jo crec que estaria guapo perquè molaria fer mons i el que molaria és fer servidors que no només fossin d'agricultura, rotllo, perquè tu pots tenir fàbriques, saps? Rotllo que tu fessis més coses, no sé. A mi és el que sempre m'ha faltat aquest joc, perquè jo soc una persona que juga sol, ara sí, perquè ara estic parlant amb vosaltres i al final no és tant jugar sol per mi,
Però no sé, a mi m'agradaria jo sempre he sigut molt de jugar online, jugar al Minecraft, jugar a servidors, jugar un munt de coses, però no sé, estaria guapo. Així que petits agricultors, a poc, i això. La veritat és que el que vaig estar pensant, jo vaig saltant de temes, petits agricultors. Jo el que vaig estar pensant abans esto era, em creo un canal només de Farming Simulator i al final vaig dir no. Vinga, ho posem al canal de Burot, que jo crec que al final és un dels canals que més mola, que al final no és que més mola, és que al final és el meu canal, és on he començat i és on vull seguir, i de moment crec que no tenia sentit, perquè de moment aquest és el segon vídeo, si tot va bé aquest és el segon vídeo que esteu veient, si tot va bé després d'aquest segurament gravaré el tercer vídeo, 3 vídeos de Farming Simulator, segurament la setmana que ve gravaré més vídeos de Farming Simulator, així que vulguis o no estic ai merda, m'ha quedat un poc, estic creant contingut, però crec que com no sabia si... El que vull arribar és, no tenia clar si realment anava a crear-ho, si anava a tenir una constància, fins que vaig dir, no té sentit crear un canal per després tindre l'abandonat, que aquest canal la veritat és que el tinc molt abandonat. El que no tinc tan abandonat i això m'agrada és TikTok, que m'obligo a crear contingut a TikTok. I a part, des d'aquí dono gràcies a les escoles agràries, que jo vaig a una escola agrària, perquè m'estan donant molt... O sigui, no és que m'estan donant felicitat, és que principalment m'estan deixant gravar contingut, que crec que això és molt important, que et deixin gravar contingut, i a mi me l'estan deixant gravar, o sigui, a mi el que em deixen és agafar i em diuen sí, pots gravar, o sigui, jo gravo les pràctiques, gravo tot, i crec que això està molt guai, que des d'una institució, al final del teu institut, que entenem això ara que diuen que s'estan posant molt heavies de no mòbils, no sé què, però vulguis o no, que et diguin no, és que si vols pots gravar, no sé, està molt guai, això m'agrada, de veritat. I vinga, seguim. I aquí. Aquest vídeo crec que serà una miqueta més llarg que l'anterior. Al final és que no sé quina estètica de vídeo vull fer, perquè al final podia fer aquests vídeos perquè jo he consumit molt de Farming Simulator i veia gent que el que feia era això, comentava una miqueta què feia càmera ràpida, anava fent, anava parlant, però jo crec que de moment almenys el contingut de vídeo que jo faré serà aquest vídeo que esteu veient ara, que és anar fent una mini-tasca, anar parlant, perquè al final, per mi és l'excusa aquesta, l'excusa de crear algun tipus de contingut, el contingut que sigui, sabeu? Vale, no. I això, ara avui hem fet 2 camps, i el vídeo de la setmana que ve, que jo gravaré després d'aquest, sé que soc molt passat amb això, sembrarem. Què sembrarem? Molt bona pregunta, ara ho miraré. Mira, d'acabar de fer aquest camp, ho mirarem a veure què podem sembrar el vídeo següent, i sembrarem. I després d'això crec que el que ens posarem a fer el següent vídeo serà fer un... A veure, ara em sortirà, petits agricultors, espereu. Fer un encàrrec, que aquest, després us ensenyaré també, que es poden fer encàrrecs, i mentre que esperem que creixi això per guanyar una miqueta de dinerets, farem el tema dels encàrrecs. Que tu pots fer un encàrrec i, per exemple, un encàrrec et diu llaura'm un camp, o cosecha, o tracta'm un camp. Tu vas, tractes el camp i et donen uns diners, i això va bé al principi per començar i guanyar uns dinerets. Principalment la meva idea és comprar un camp aquí a prop, o si no, aquest camp d'aquí potser li fico un galliner. Segurament farem això, mirarem quan ens costarà un galliner, i en un camp d'aquests ficarem un galliner, i el galliner l'alimentarem amb trigo, perquè el galliner és per mi, antigament jo havia jugat, i les gallines donen diners, donen força diners, i no costen molt, la veritat. Però donen diners perquè van fent ous, i la veritat és que no fan pocs ous, diguéssim. Vale, ja anem acabant. Aquest camp trobo, sí, anava a dir una cosa, però trobo que aquest camp és més gran que el camp anterior que hem fet abans, i sí, la veritat és que sí que és més gran. Vale. Sí, ara anem a veure, perquè al final, i després hi ha una altra cosa, que tu pots contractar un treballador que la IA t'ho llaura, l'únic que la IA de moment no va molt bé, no va molt fina, diguéssim, però una altra cosa que m'agradava d'aquest joc és que ara tu tens opcions, treballar amb els camps delimitats, que és aquest com ho fem ara, que és que tu, el camp és d'una forma i quan s'acaba el que és, diguéssim, camp, ja no, la màquina no fa res, però després hi ha una altra opció que crec que era clicant, a veure...
Vale, no. Que hi ha una altra opció que ara no me'n recordo com era, que era un botó que si el clicaves desactivaves lo de... i era creació de mapa, i és que tu era com que tu podies llaurar i fer on tu volguessis, allargar i després... I després el bo que hi ha aquest joc és que hi ha mods, hi ha un munt de coses, i després que si mods de construcció, que si mods de bomberos, que si mods de no sé què... O sigui, hi ha un munt de mods que crec que això pot estar força guai. Més endavant, al final és que això. I jo ara crearé uns vídeos, i almenys ara la meva idea és fer 4 o 5 vídeos, almenys fer un minimap aquí, si veig que agrada, que comença a tindre, em compraré això que he dit, el Farming 2025, al 25, i juguem. I farem allà un mapa més que durarà més, perquè crec que mola més, no?, jugar amb el mapa que toca, amb el mapa del moment, amb el mapa més actualitzat, o sigui que el joc més actualitzat, perquè ara estem jugant un joc que és el 2022, que ja té els seus 3 anyets, i que gràficament es veu molt bé, ja comences a veure que li falla. El 2025 no l'he provat, però sé que gràficament es veu força bé. Vale. Ja anem fent i ara ja quedarà quasi res. I molt bé. Doncs això, petits agricultors, aprofito perquè us subscriviu, petits agricultors. Si us agrada el contingut, comenteu, petits agricultors. Perquè al final crec que això mola i no sé. He fet alguna diferent perquè al final crec que està bé fer contingut del que ens agradi i a mi al final he dit, què anàvem a fer? I he dit, no, és que no puc fer el vídeo, crec que a vegades el que importa és fer vídeos com sigui, dona igual que sigui jugar. Jo crec que al final el que importa és crear, passar-nos-ho bé, que jo faci un contingut guai i que vosaltres pugueu consumir un contingut en català i espero de qualitat. Jo vull pensar que aquí estic fent una cosa rara, o és merda. Jo vull pensar que estem creant un contingut de qualitat i és el que intentem, crear un contingut de qualitat. Aquí l'he liat un poc. Per això, jo espero i vull crear sempre un contingut de qualitat. Espero que per vosaltres també això també sigui un contingut de qualitat. Vale. I ara ja acabarem. Vale, aquí l'estic liant. Aquí, vinga, pa baix. Molt bé, ja està. I això, espero que estigui creant un contingut de qualitat. No serà el millor jugant, segurament aquests vídeos, per lo que he vist, tindran 0 edició de moment. No sóc el millor jugant, no sóc el millor comentant, però faig, que crec que això és l'important. Que això l'altre dia ho parlava, que al final es critica molt, però la cosa està en fer-ho i divertir-se. Molt bé, vale, petits agricultors. I crec que era aquí... Vale. Doncs això és el que us vaig ensenyar l'altre dia, aquesta és la nostra granja, i crec que el següent camp que ens comprarem, que no podem comprar, però que serà un d'aquests, crec que serà aquest, però ara no, més endavant, comprarem aquest, i a veure un moment, aquí, no, estava aquí, no, aquí, vale, vinga, què comprem? Tinc això de trigo, que aquest el podríem vendre o ens podríem esperar. Mira, l'avena està alta, podríem vendre avena. Podríem fer avena, a veure què fem. Això és aquí dalt. L'avena està cara. La colza també, el sorgo. Cony, l'avena dic la cibada, perquè en català avena és cibada. I cebada és ordi. L'ordi està bé, la cibada també està bé, però crec que el més car de moment és la colza, però no sé quan tarda. I el sorgo no. Pues crec que acabarem plantant colza de moment. Crec que es pot fer amb el tractor que tinc. I aquí baix, mira, aquí està el que us deia dels contratos. I aquí tens diferents contratos. Un és cosechar, que crec que això ho tenim. Crec que això i presa jugant, a veure què... Pues mira. Depèn. I aquest és d'abonar... És veritat, ens haurem de comprar una màquina d'abonar. Potser ens sortirà a compte comprar... O sigui, fer això
i comprar-nos una abonadora potser ens sortirà a compte comprar-nos una abonadora perquè ens tocarà abonar aquest camp que no està abonat i tocarà abonar. I aquí pots tenir animals i pots tenir un munt de coses i pots comprar. Però crec que, veus? I ara aquí ens diu el que podem sembrar, que a veure, la colza la podem sembrar, sí, vale. Anem justets, és que de fet, la colza es pot sembrar i crec que és el que farem, sembrar la colza. Això més endavant, doncs vale, doncs farem això. Sabem la colza que ara va bé, doncs la sembrarem. I almenys farem això, ens esperarem almenys des de que la plantem fins que es pugui, diguéssim, tot un cicle d'abonar, de ficar tot. I crec que s'hauria d'abonar, però crec que es pot sembrar i després de sembrar crec que s'abona. I és el que farem, sembrarem. A veure, aquest camp està abonat? Vale, no està abonat. Doncs això, el pròxim vídeo, que serà... A veure, vinga, petits agricultors, anem a parlar. Vale. El pròxim vídeo, que serà la setmana que ve, farem això, abonarem, no, sembrarem, i el següent ja abonarem, i després ja farem algun encàrrec, alguna coseta, i mirarem el tema de les gallines, que m'interessa molt. Dit això, petits agricultors, dona like, comenteu i el que vulgueu, que aquest vídeo ha durat uns 20 minuts, així que fins al pròxim vídeo. Adeu!